Avui al Vallès Educa... Iniciem el programa a l'Institut Estatut de Rubí per conèixer el treball de projectes transversal que han realitzat els alumnes durant els darrers 15 dies abans de l'aturada per vacances. Al segon reportatge ens centrarem en el projecte Un instrument, un infant, que des de fa 2 anys realitza l'Escola Agustí Bartra de Terrassa juntament amb el Conservatori. Acabarem el programa visitant per primer cop Lliçà de Vall i en concret l'únic institut del poble per conèixer el projecte educatiu Vincles, un projecte que impulsa l'equip docent del centre i que té com a objectiu aconseguir que el seu alumnat enforteixi els llaços amb el seu municipi. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Estatut de Rubí per veure com el centre educatiu ha trencat la rutina habitual de les classes per fer el seu projecte de treball transversal durant les 2 darreres setmanes de trimestre. Cada curs d'ESO desenvolupa un projecte diferent, deixant de banda la segmentació de les assignatures per, de forma conjunta, assolir un objectiu marcat. L'objectiu amb els treballs transversals és substituir o que sigui una punta de llança per començar a treballar per allò que diem per competències bàsiques. El que volem aconseguir bàsicament és trencar les separacions que hi ha entre assignatures, entre matèries, entre seminaris, i el que fem és que totes les assignatures, els coneixements que tenen els alumnes, giren entorn a un únic tema. Primer d'ESO fan Visca Rubí. És un treball que pretén que coneguin Rubí amb la idea de fons de l'arrelament en la ciutat, que és una ciutat que la gent normalment no n'està gaire contenta, doncs que s'adonin que té coses bones i que coneguin aquestes coses, les bones i les no bones. És igual, que coneguin bé Rubí, però que se sentin rubinencs. Gira al voltant de la construcció de la identitat personal, perquè estem, clar, aquest treball el fem a segon d'ESO, i els alumnes de segon d'ESO és l'edat aquesta en què estan en plens canvis de l'adolescència. I fa un temps una tutora estava molt amoïnada per alguns canvis que es donen amb aquests alumnes i algunes conductes que ens preocupen. Tercer d'ESO fan els drets dels infants, s'han de simular fer una organització no governamental. La idea de fons és la cooperació, la solidaritat. Ara també ens estan introduint que hem de fer aprenentatge-servei. És una tendència bastant nova. Nosaltres fa temps que col·laborem amb la Creu Roja aquí a l'institut. En el cas de quart d'ESO és un viatge a Dublín i aleshores els alumnes s'agrupen en grups de 4 o 5 alumnes i preparen el que seria un viatge a Dublín mirant els preus dels avions, els preus d'hotel, què poden visitar per allà. Un cop fet aquesta pinzellada sobre les temàtiques a treballar, hem de dir que els joves tenen 15 dies per assolir les fites marcades al seu projecte i fer una presentació davant dels seus companys. Per aconseguir-ho, és molt important que els alumnes de l'Estatut treballin en equip i s'ajudin els uns als altres de forma cooperativa. Aquest és un dels aspectes on el projecte transversal fa més incidència preparant els alumnes per al seu futur laboral. Les presentacions, nosaltres insistim molt en que volem defugir de que ens facin el típic power, no? La típica presentació de tota la vida, d'anar-nos explicant què han fet cada dia, com fer un diari. Diem, no, això no ho volem, perquè això ja ho sabem, nosaltres som a les aules i veiem què feu i ho hem programat nosaltres d'alguna manera. I el que volem és que ens feu una presentació en la que ens demostreu, d'alguna manera, què heu entès, què us ha quedat de tot això, no? Pensem que un primer que potencia l'autonomia dels alumnes, la responsabilitat, la presa de decisions, tot això, i després que treballar en equip és el que us deia abans, no? És el que fem a la vida. A la vida tothom treballa en equip, ningú treballa sol. I després una altra cosa que jo trobo interessant del treball en equip és que els dona entre tots. A veure, si nosaltres plantegem una activitat individual a 4 alumnes, ells individualment fan un producte, el que sigui, no? Un problema, una exposició oral, una redacció, no sé, qualsevol cosa. Si la milloren entre els 4 i em treuen una de les 4 aportacions individuals, surt molt millor sempre. Primer els donem un rol dintre del grup perquè assumeixin la responsabilitat. I una altra qüestió més important és que són grups heterogenis, vol dir. Hi ha alumnes que poden tenir més capacitat, alta capacitat, menys capacitat, més, treballen més, treballen menys. En realitat el que intentem és reproduir allò que és la vida real. Tot i que el projecte no es va idear per reduir la conflictivitat a classe, l'equip docent destaca que gràcies a treballar així s'aconsegueix una millora significativa en aquest aspecte.
Diversos factors ajuden a que aquest fet es produeixi. Un d'ells és convertir els alumnes en els responsables del seu projecte educatiu. Aquesta responsabilitat, sumada al treball en equip, fomenta que tots els joves estiguin centrats en la feina. D'altra banda, gràcies al projecte, els alumnes amb més dificultat d'aprenentatge són partícips de la feina respectant el seu propi ritme. El primer any que ho vam posar en marxa ens vam adonar que durant aquestes dues setmanes disminuïa molt la conflictivitat a les aules. Allò que en diem els partes, al cap d'estudis, ostres, aquesta setmana és que no hi ha hagut cap conflicte, no? Ells ho viuen com una cosa molt positiva, molt bona, i a més molt amb el sentit aquest de l'orgull de l'institut, allò que deien de l'arrelament, doncs això sí que funciona en el cas dels transversals, perquè els nanos se senten orgullosos de venir a aquest institut que fem aquestes coses. Llavors, suposo que tot això genera un bon rotllo que fa que, doncs que això, que els nervis d'última hora o així no passen. Hi ha un canvi molt gran en quant a conflictivitat. No hi ha alumnes que hagis de fer fora de l'aula. És una cosa que ens va sorprendre a nosaltres mateixos quan vam començar a fer-ho. L'explicació, crec jo que pot ser que l'alumne que té un ritme més lent se'l respecta. Quan estàs a classe i tens un alumne que se't despista i que no entén res, per divertir-se o perquè s'està avorrint o pel motiu que vulgui, comença a molestar la classe. Aquí no pot molestar la classe. Quan hi ha una dinàmica a l'aula, és a dir, està el graciós, està el que és conflictiu, està el que no fa res, i estan identificats entre ells. Quan han de treballar i han de treballar en grup, aquest rol que tenen, la majoria de vegades es trenca. I això fa que la disminució de la conflictivitat sigui real. Tot i que no és un centre que tingui molts conflictes, però evidentment cada dia ens trobem a classe un conflicte propi d'alumnes de 12, 13 o 14 anys. Treballar per projectes i de forma transversal cada cop és més habitual en els centres educatius de secundària. Aquest canvi de metodologia és molt present a la primària i aquest fet obliga que els instituts, mica en mica, es vegin en l'obligació d'adaptar-se. Aquesta, en definitiva, no deixa de ser una demanda del propi alumnat que està molt acostumat a realitzar treballs amb aquesta manera de fer i que se sent més còmode a l'hora d'adquirir els aprenentatges. Al centre entenem que és un camí no només a potenciar, sinó que és gairebé, jo no diria obligatori, però tal com és la realitat educativa, és imprescindible. No només perquè el Departament d'Ensenyament així ho digui o perquè el currículum ho digui d'aquesta manera, sinó per la pròpia especificitat dels alumnes. Ens sembla molt interessant perquè pensem que treballar les matèries per separat és una mica artificiós, perquè després a la vida et trobes les coses barrejades, com si diguéssim, no? I a la vida necessites ser competent, sobretot. I per ser una persona competent, segmentar els aprenentatges, treure'ls de la realitat, portar-los en una aula i dir avui toca. L'educació, l'ensenyament ha canviat. Si tu poses un alumne de primer de l'ESO amb 12 anys i ha d'aguantar, com aguanten ara, també un profe darrere de l'altre, són 6 hores al matí i només mitja hora de descans, al final, si fas una reflexió, és que és una mica dur. Ja no estan acostumats a aquest tipus d'ensenyament que rebíem nosaltres. Llavors, el que els motiva és precisament això, un objectiu, un projecte, i no la compartimentació aquesta de vegades, que és irreal. Perquè a la vida les coses no estan separades, va tot junt. No fas ara de mama i després de laboral i després de no sé què, a la vida t'ho trobes tot junt. I llavors la destrucció de les matèries, diguem, integrar totes les matèries en un espai de coneixement, en un àmbit determinat, permet que els alumnes se n'adonin d'aquesta transversalitat. Que és una evolució totalment natural. Qui no vulgui veure, jo entenc que no s'adaptarà i que difícilment podrà fer una feina de qualitat i en condicions, perquè és obligat perquè ho requereix així l'alumnat. Marxem de l'Institut Estatut de Rubí desitjant que als alumnes de l'ESO els hi hagin anat molt bé les presentacions dels seus projectes i que n'hagin extret moltes conclusions positives per al seu futur. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació
on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Dos, tres i... Continuem el programa apropant-nos a l'Escola Agustí Bartra de Terrassa per conèixer un dels projectes educatius musicals més consolidats a Catalunya. El projecte Un instrument, un infant, conegut popularment com Ui Ui, porta dos cursos funcionant a Terrassa gràcies al Conservatori i Escola Municipal de Música i a l'impuls de l'Ajuntament. L'objectiu del projecte és que els alumnes de primària de les escoles tinguin una primera aproximació a instruments poc habituals i que els conservatoris i les escoles de música s'apropin als nens i nenes. Victòria! Molt bé! Aquest projecte ens el comuniquen a final del curs 12-13 i a l'Ajuntament de Terrassa, perquè té intenció d'implementar a la ciutat un projecte ja existent al resta del territori català, l'Ui Ui, que té el nom a tot arreu igual, que és un infant, un instrument. Llavors la idea és que els nens tinguin un acostament amb uns instruments que mai tenen opció. Sí que la flauta es fa a partir de cicle superior, però en canvi violins, instruments de vent metall, no. I bé, és un projecte molt interessant, on nens que segurament no tindran a la base aquests instruments estan en relació amb ells. El projecte Un infant, un instrument és un projecte pedagògic, musical i també amb un marcat caire social. Vull dir, és una activitat molt, molt especial. És una iniciativa que vam tenir des del curs passat, una mica en la línia de potenciar una de les parts de l'Escola de Música, no? L'Escola de Música té una vessant que és més aviat cultural, no? Com una mica motor cultural, musical de la ciutat, i després té una altra vessant que és la educacional, que és la pròpia de l'escola. Al ser instruments cars i poc habituals als centres educatius, el projecte ha de superar el hàndicap d'aconseguir els instruments necessaris per desenvolupar els ensenyaments. És per això que des del Conservatori s'anima que els propietaris d'instruments que ja no s'utilitzen els donin perquè molts nens i nenes en puguin gaudir i aprendre. Evidentment, la part més difícil residia en els instruments, perquè doncs, els instruments, sobretot el violí i els instruments de vent de metall, doncs, són instruments que tenen un cost econòmic que ni l'escola ni les pròpies famílies podien permetre's. Llavors, què és el que hem fet? L'escola de música té un banc d'instruments. De fet, aquí a l'escola també ells tenen també alguns instruments que han pogut aportar al projecte, però bàsicament les aportacions han vingut de particulars, no? De persones que... de gent que ha estudiat un instrument, que en un moment ha deixat de tocar-lo. Amb la iniciativa Un instrument, un infant, Agustí Bartra consolida el seu projecte educatiu que dona molta importància a la música. L'escola ha apostat fortament per aquesta branca de l'ensenyament i la plaça de reforç de mestre especialista l'ha ocupat amb una docent extra de música. És per això que el claustre de l'escola Agustí Bartra es mostra molt satisfet amb l'experiència de desenvolupar el projecte amb els seus alumnes. Només tenen accés a aquests instruments en els concerts. Sí que hem anat a algun concert que sí que els han vist, però clar, sempre és un tema com molt allunyat del seu abast. Llavors, venir aquí i poder tocar un trombó de vares, o poder trucar una tuba o una trompa, és molt impressionant, o un violí, no? És una ensenyança molt, molt directa i, bueno, la veritat és que el resultat de moment està sent bastant bo, estem bastant contents, tant nosaltres com els nens, que de fet és el més important, no? Tenint en compte que l'escola ha fet una aposta per l'educació musical, perquè els nostres alumnes, els nostres nens i nenes, puguin rebre una educació musical de qualitat, ja que molts d'ells, si no és per l'escola, tindran difícil accedir en aquest món més artístic.
L'escola també està molt satisfeta, quan dic l'escola em refereixo al conservatori, també està molt satisfeta perquè ens està permetent sortir una mica del nostre recinte tradicional i fer coses que tenen també uns altres objectius. Però si hi ha una cosa que motiva molt els nens i nenes és poder demostrar com avancen els seus aprenentatges. És per això que el centre organitza concerts perquè els alumnes de tercer i quart, que fan el projecte Ui Ui, puguin mostrar com toquen els instruments. Precisament, hem tingut la sort de coincidir amb el concert que oferiran els alumnes de quart davant els companys de primer, segon i tercer. A més, amb el concert, els nens i nenes demostren com amb uns instruments que són difícils de tocar s'aconsegueix dominar un repertori musical davant els futurs alumnes del projecte. És una activitat, jo penso que interessant, primer com a model per als nens que van pujant, que estic convençut de que només veure els seus amics, germans, cosins tocar instruments entre cometes de veritat, pues també senten aquest interès. I, per exemple, els de tercer, que ho estan fent, però acaben de començar i potser veuen un món que algun dia pugui sonar un violí o pugui sonar una tuba, estan veient de primera persona que realment és possible que un igual que ells ha aconseguit tocar l'instrument d'aquesta manera. Llavors és molt interessant veure, clar, educativament és brutal, i els nens que estan a l'escenari, buah, se crecen, que és una passada. Demostrar el que ells han après sempre és important per ells perquè els motiva a continuar en el seu aprenentatge. I és que la música és una part molt important dels aprenentatges, sovint poc reconeguda. A més, la música ajuda a fer una educació integral de l'infant i amplia els coneixements artístics i emocionals dels nens i nenes. Bé, la música és un llenguatge i tots sabem que l'aprenentatge d'un llenguatge necessita de tot un seguit d'aptituds i de procediments. A veure, la música és bàsica, fa créixer el nen d'una altra manera, emocionalment, els reflexes, el dia a dia de la vida, la música té molt, molt, molt a veure. O sigui, és una educació integral de tot el nen. L'educació en si és una eina de transformació social, o sigui que el que pretenem amb el nostre treball és una cosa tan ambiciosa com fer que la societat sigui millor. Creiem que si hi ha una eina per aconseguir això, per aconseguir que cada dia la nostra societat vagi evolucionant en positiu, pensem que és l'educació. Però és que nosaltres, a més, tenim un altre instrument, no? un instrument d'acció social que és molt important, que és la música. No? I és que la música és màgica. Gràcies a l'Escola Agustí Bartra i als professors del Conservatori i Escola de Música de Terrassa pel concert que ens han ofert i per poder explicar aquest projecte musical. Per tancar el programa d'avui, ens apropem per primer cop a Lliçà de Vall, al Vallès Oriental. Concretament, visitem l'IES Alvern per conèixer el projecte educatiu Vincles, on participa tot l'alumnat del centre. L'objectiu és aconseguir millorar el lligam que tenen els joves vers el seu poble. Una necessitat que ve donada per com està conformat Lliçà de Vall i que compta amb tot el suport de l'Ajuntament a l'hora d'organitzar-lo. Aquest projecte es va iniciar una mica per afavorir el que era la participació amb l'entorn dels alumnes de l'institut, amb el seu poble mateix, donada que la urbanística de l'entorn fa que ells visquin en moltes urbanitzacions. Clar, jo crec que Lliçà ha sigut un poble que fins fa 10 anys no tenia institut i per tant els alumnes es dispersaven quan acabaven la primària.
ha vist un potencial, no, en l'institut, de dir, escolta, aquí tenim un grup de joves de Lliçà que hem de fer que s'estimin el poble, hem de fer que el visquin, que hi vulguin viure. Nosaltres fa 4 anys una de les valoracions que es feia és que els alumnes estaven molt poc vinculats en les entitats del poble i en el poble en general, perquè són alumnes que viuen, el poble està configurat en urbanitzacions, llavors fa que moltes vegades doncs, visquin molt en el seu entorn d'urbanització i vinguin poc en el nucli, en el centre, diguéssim, del poble. No? La metodologia d'aprenentatge i servei s'ha convertit en una eina educativa excel·lent per aconseguir aquesta vinculació amb el municipi. Aquesta forma d'adquirir aprenentatges consisteix en que els alumnes ajudin a les entitats durant la seva tasca del dia a dia. Els joves de l'institut, per exemple, ajuden els mestres de les escoles de primària o participen a les classes de l'escola d'adults, passant de receptors de coneixement a emissors. La idea és que els alumnes puguin aprendre del mateix servei que donen. En aquest cas, doncs, quan ells van a les escoles de primària i estan ensenyant els alumnes de primària a l'àrea de matemàtiques o a l'àrea de llengua, una mica que ells mateixos puguin aprendre tant com ells aprenen les coses, o sigui, que les puguin traslladar ells mateixos, o també el que és la relació. No? L'objectiu és això, no? Vincular una mica els coneixements que adquireixen aquí a l'institut i aplicar-los en les activitats d'aprenentatge i serveis que es fan. Però una mica no només els coneixements, sinó també les habilitats socials volem que practiquin. No? Estan en una edat doncs, ja que ja no només han de rebre, sinó que ja estan en possibilitat de donar. Llavors, per ells, ser conscients que poden ajudar altres persones, fins i tot a persones adultes, és molt satisfactori. És una cosa que els omple molt i, de fet, tots ho valoren molt positivament. D'alguna manera, deixen de ser receptors per passar a ser doncs, bé, transmissors de coneixement. Aquesta presa de responsabilitat ajuda al procés de maduració que han de fer els joves quan estan a l'adolescència. Per aconseguir fer aquest creixement personal, és molt important fer una reflexió de com ha anat la feina que han desenvolupat i quins aprenentatges poden extreure de la seva vivència. Aquesta part es realitza a final de trimestre i també ajuda a millorar el projecte per aconseguir cada cop més aprofundir en els avantatges de l'aprenentatge-servei. Cada final de trimestre se sol fer unes valoracions. Les valoracions les fan tant el professorat dels centres on van o els representants dels llocs on els alumnes presten aquest servei i també amb els professors que ells fan el servei i entre ells també fan una valoració. Jo crec que els ajuda molt i sobretot el que els ajuda més és la reflexió posterior que es fa. Que això en el projecte Vincle és una cosa que tenim molt clara, que és no només han de fer, sinó que han de reflexionar sobre el que fan. Això és molt bo començar-ho en aquesta edat, 14-15 anys, perquè l'alumne ja està en disposició de fer aquest treball, no? Que en podem dir doncs, de metacognició, no? És un treball de reflexionar sobre el que estàs fent. Sí, sempre fer una reflexió sobre el que s'ha fet, fer el que podríem dir una avaluació del que s'ha fet, és molt important també per ajustar, per saber quines coses han funcionat millor, quines han funcionat pitjor, a on hem de invertir més esforços. També és una edat aquesta en què, contràriament al que passa a casa, que els adolescents doncs, normalment deixen d'ajudar a casa, deixen de fer-se el llit, es donen molt als altres. Això és una cosa que passa molt a l'adolescència, no? Cap als amics, cap al que està, cap al que és l'exterior, es donen molt i a vegades això a la família doncs, se'n ressent, no? Però el projecte Vincles no solament crea un lligam entre els alumnes i el seu poble, sinó que també enforteix les relacions entre els propis companys de l'institut. El Vern compta amb una comunitat educativa relativament petita i aquest fet dona l'oportunitat de poder fer aquesta feina. Un exemple clar és la preparació d'una obra de teatre que, a banda d'aprendre a fer la representació, el taller comença fomentant vincles d'amistat, confiança i coneixement entre els alumnes de les dues classes de primer d'ESO. Som una comunitat molt petita,
no som més de 210 o 215 alumnes i treballem molt separadament, no? Cadascú la seva aula, cadascú les seves matèries, i semblava que era una pèrdua d'oportunitat tenir la sort de ser una comunitat tan petita i no aprofitar-ho, no? No aprofitar per crear aquesta vinculació, aquesta ajuda mútua. Això ens ha millorat moltíssim la convivència. Es fa una activitat relacionada amb el projecte Vincles, que és els alumnes de quart també van a primer per ajudar-los en matemàtiques, llengua castellana i llengua catalana. Precisament perquè quan entren a primer sol haver-hi una por cap als alumnes més grans i llavors per una mica per trencar aquestes falses idees que poden haver-hi. Ajuden entre ells, depèn de quin treball fan, doncs, també abans de, per exemple, hi ha un grup que està treballant, els grups de quart, que estan amb el projecte Lèxic, doncs clar, ells fan grup per preparar-se com treballaran la lectura amb els alumnes de 5è i 6è de les escoles. Sens dubte, amb el projecte Vincles, els alumnes de l'únic institut de Lliçà de Vall estan estrenyent llaços amb el seu poble i entre els seus companys. Però, a més, aquest treball ajuda a situar el centre educatiu dins el municipi, passant a ser un actiu del dia a dia de Lliçà. Per poder desenvolupar el projecte de forma correcta, l'Institut ha necessitat de la complicitat de les entitats del poble, sent l'Ajuntament una peça clau per fer una bona coordinació. El projecte ja parteix una mica d'aquesta necessitat de tenir un gran edifici. Tenim un, no? Tenim un centre que sembla que estigui tancat, no? A el que és el poble, i això ho volíem trencar totalment. Nosaltres volem que la gent vingui, que la gent conegui què estem fent. Per exemple, que l'escola d'adults s'instal·li un dia a la setmana aquí ha estat una cosa molt bona. Per organitzar un projecte d'aprenentatge i servei necessites del suport de les entitats municipals i també de l'Ajuntament, no? Que t'ajudin a trobar amb quines entitats es pot col·laborar. I ells, a part de que tu vagis a fer un servei en allà, doncs ells també fan un servei perquè han d'ordinar-ho, han d'organitzar-ho. Vol dir que l'aspecte de treball és mutu, però penso amb un benefici doble, no? Amb un benefici tant pels que reben aquest servei com pels que el fan. Llavors, com intentar que l'institut s'obri al municipi, que vingui gent aquí, que els alumnes surtin, que la gent parli del que es fa a l'institut. La veritat és que l'Ajuntament també ens ha ajudat molt amb això, perquè ens ha fet reportatges en la revista municipal sobre la feina que estem fent aquí, i això crec que ha ajudat molt també a que l'institut hagi trobat un espai, no?, de connexió amb el municipi. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.